Com vostès saben, per nosaltres és necessari posar a disposició de tota la població una piscina que funcioni els 365 dies a l'any, que compleixi amb els objectius de foment de la salut, funció terapèutica, funció educativa, etc. És un equipament que molta gent demana des de fa temps i que aquest Ajuntament fa molts anys que es va comprometre a resoldre. El servei, per tant, és necessari. Ara bé, la qüestió és per quina via. La proposta que ens van presentar té, al nostre entendre, 3 grans punts febles. El primer és l'endeutament d'uns 6 milions d'euros, diuen 5 però acabaran sent més a prop de 6 que de 5, sempre passa. El segon és tarifes menys atractives que el Club Natació Olot. I el tercer és previsió de persones abonades que al nostre entendre no és realista. Permetin-nos esbossar ràpidament perquè creiem que aquests 3 factors són importants. La inversió per construir la piscina, entre 5 i 6 milions d'euros, condiciona enormement la resta d'inversions que l'Ajuntament pugui fer, ja sigui en barris, com el nucli antic o Montolivet, ja sigui en equipaments, com les escoles bressol que necessitem. Les tarifes proposades són paradoxalment una invitació a fer-se soci del Club Natació Olot. Pel mateix preu, 32 euros, a la piscina municipal tindrem una piscina de 8 carrils amb un bas complementari. Mentre que al Club Natació Olot, amb 32 euros, tens una piscina de 8 carrils amb bas complementari, una piscina d'ensenyament de 4 carrils, una piscina de competició de 9 carrils amb grades, sauna d'accés lliure, i és que a més, pagant una mica més, es disposa de 4 pistes de tennis, 3 pistes de pàdel, una pista de frontó, una pista de minibàsquet, un camp de futbol de sorra, servei de bar tot l'any, sala de fitness i musculació, 2 sales d'activitats dirigides equipades amb diverses màquines i material, etc. A banda que el club ofereix quotes més barates quan diversos membres de la unitat familiar es fan sòcies, cosa que de moment no ens han dit que tingui previst fer a la piscina municipal. Sincerament, si vostès s'haguessin de fer socis d'una d'aquestes 2 opcions, quina escollirien? Això ens porta al tercer punt, que no veiem clar, la previsió d'abonats que han fet. Tenint en compte que el Club Natació Olot ja té 7.000 persones sòcies, de debò creuen que aconseguirem les 2.000 abonades que vostès han calculat que calen perquè l'equipament no sigui deficitari? Tenint en compte tot això, no ho veiem clar i abans que continuïn tirant-ho endavant els demanem que explorin una alternativa. A la nostra ciutat hi ha un club de natació amb més de 70 anys d'història. Tenen experiència en fer viable un equipament d'aquestes característiques gràcies a les aportacions dels socis i també gràcies a les diverses ajudes i subvencions que des de l'administració hi han i hem aportat. Aquests darrers anys han hagut de fer front a la gran despesa d'inversió per actualitzar les instal·lacions i alhora han patit per l'augment del preu de l'energia. Per què no inicien converses amb el club, doncs, i estudiem una fórmula que resolgui tant les necessitats de la ciutat com les del club? Com vostès saben, per nosaltres tindria molt de sentit que el Club Natació Olot fos un equipament municipal, que compti amb tots els avantatges que tenen els clubs que fan servir equipaments municipals, que mantingui l'experiència de gestió dels 70 anys i que permeti que la ciutat passi a disposar d'uns equipaments que, com hem vist, aportarien moltíssim a l'oferta que ens presenten. La nostra via, doncs, seria la d'iniciar converses per una municipalització amistosa que ens beneficiï mútuament. Però també, fins i tot, hi hauria altres vies. Figueres i Lloret tenen una gestió 100% pública, per exemple, però Banyoles té una gestió público-privada entre el club i l'Ajuntament. Vic és municipal, però amb una concessió al Club Natació Vic a 50 anys. La qüestió, creiem, és seure, parlar i analitzar totes les opcions abans de comprometre 6 milions d'euros d'inversió i enfrontar-nos a una viabilitat econòmica incerta.